Quan la llibertat és una mentida en mans de l'oligarquia, la fraternitat no ens serveix per a res. La igualtat és una utopia al servei de la policia. Mires al terra, mires al fang i no veus res, no veus llibertat. Mires al terra, mires al fang, l'hipocresia s'ha de superar. Els pulmons em rebenten de tant de respirar la merda que ens fan ensumar. Veureu la fal·làcia en la que ens han clavat. Mires a classe, mires al treball i no veus res, no veus llibertat. Mires a casa, mires al carrer, descobriran el nostre poder. Prou! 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 Independència! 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 L'altre dia està ja... Que bona la bandera aquesta! És com una canya de pescar! L'heu pescat! Molt bona! Independència! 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 Hola, molt de gust. Que bo! És dels pocs clients que ens podem trobar aquí i no passa res. I més amics encara. I a més sense dubte. Ostres, que bo! Estàs quedant de Girona, que molt bé, Ah, sí? Jo he vingut de Sitges. Bueno, està més a prop, està més a prop. Està una mica més a prop, però també, Sí,
Ostres. I tu per un tren, no? No, aquest tren! Jo no em pujo un tren els propers 10... Independència i fora, tu. I ja que no ens emprenyin més. Mira, que són una banda d'analfabets, no podem estar manats per uns analfabets. No pot ser. Són uns ignorants, home, els espanyols aquests són... Diuen el primer que els hi passa pel cap. I uns demagogs, també, el que volen. Independència! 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 Espanyol, qui no voti, voti, espanyol, qui no voti, voti, espanyol, qui no voti, espanyol, qui no voti. Mira, perquè hem estat parats. Tu has estat al que tens vist? Sí. Així, Sí. Que bé, ja era hora, hosti. Ja era hora. Sí, jo deia que tu no gent no surt al carrer, que no tenim aquí un... Perquè ens van fotent i ens quedem quiets i al final ens deixen sense res. Que són uns ignorants, no saben robar. Espanya només sap robar. Ha viscut d'això tota la vida, de robar. No, i més, escolta, s'estan cobrint, que també Està què, perdona? que ens estem cobrint. Que ens estan enfonsant. Ampliar 2 carrils per sentit i està des del 50 així. No em de deixar. És que a més és molt maco perquè n'hi ha grans, petits... Sí. No, i a més que són uns demagogs, perquè les balances fiscals... Encara estem esperant... fan el que els interessa. No, però a més que publiquen mentides. Les mentides i tot ja són escandaloses. Això. Bueno, ja va ser hora que els presidents de Catalunya parlin, perquè ells sí que saben el que parlen. Ells sí que ho saben, o sigui que... Ens hem de treure el Montilla ja d'una vegada. Ens hem de treure el Montilla i posar el Carol. Aquest fotrà les coses. Aquest es revolucionarà el galliner. Independència! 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 Independència!